Estudiants de tot Catalunya s'han donat cita en el Centre Internacional d'HP aquí a Sant Cugat per aquesta competició de programació HP Code Wars que s'ha fet fa uns dies. I per explicar-nos com ha anat també l'objectiu, avui a la contraportada ens acompanya Carlota Sánchez, coordinadora de comunicació d'HP. Benvinguda. Bon dia. Com dèiem, hi ha hagut aquesta cita, no? Aquesta competició de programació, que no és el primer any que la feu, i està totalment consolidada aquest HP Code Wars. Explica'ns en què consisteix. Doncs mira, l'HP Code Wars es va originar a Houston fa 21 anys i nosaltres aquí a Sant Cugat vam importar el format farà uns 4. Vale? Aquesta ha sigut la quarta edició i des de fa 3 anys o així es fa també a Lleó i a Madrid. I a més és una competició de programació, ho estem dient bé? Sí, és de programació, llavors el que fem és plantegem durant tot el matí uns problemes perquè els nens de diferents escoles que participen vinguin acompanyats amb el professor i durant tot el matí es passen el matí resolent tots els problemes que els hem plantejat. Són problemes del dia a dia, amb la qual cosa és molt important perquè així els nens veuen quina aplicació té el fet de saber codificar en la vida real. No? Llavors, a l'hora que els nens competeixen, els professors els portem a una sala i els hi fem una formació específica per ells, per promocionar precisament les STEM a l'aula. A més, enguany, 300 estudiants. Déu-n'hi-do, no? Sí, cada any hem tingut 300 estudiants perquè per limitacions d'espai doncs, no podem abarcar més, són moltíssims. I a més aquest any, com deia abans, els hem reservat plaça als que van guanyar a Madrid i a León i han vingut a competir a Barcelona. A més, són joves d'entre 14 i 18 anys, vull dir que ja estan en aquestes secundàries. Són d'algun tipus... Estan fent alguna assignatura específica? Com funciona? No, la manera en què funciona és nosaltres contactem les escoles i els enviem la invitació perquè apuntin els seus equips al Code Wars. Tot això passa a través del professor, amb el qual nosaltres amb qui connectem sempre és amb els professors de l'escola. Llavors, els professors han de seleccionar dintre la classe aquests nens que ells vegin que tenen més afinitat pel codi, que els hi agradi i els porten a competir a l'HP Code Wars. És molt important la promoció de totes aquestes iniciatives, no? Perquè moltes vegades dintre de l'aula no es té visibilitat de lo que és el codi ni de lo que és la programació perquè no s'ensenya. No? I llavors nosaltres el que volem amb l'HP Code Wars és que s'ensenyi, no? Que d'alguna manera es prengui consciència que això és molt important i que es comenci a involucrar en el currículum escolar. Perquè clar, la gent que ens estigui veient, potser Carlota dirà, ostres, competició de programació, no? De què m'estan parlant avui a la televisió, no? Aquí tenim imatges, per cert, que puguin estar veient. Quin problema real, per exemple, els feu solucionar? Algú que la gent que ens estigui veient pugui entendre? Pues des de fer un càlcul bàsic de qualsevol cosa, estàs calculant per una recepta de cuina, per exemple, fins a calcular la velocitat d'un cotxe que acaba de sortir i quan arribarà el punt X, i tot això s'ha de fer amb llenguatges de codificació, és a dir, no pots utilitzar cap altre mètode. Llavors els nens poden escollir quin llenguatge se senten més còmodes dintre de 4 que nosaltres els hi proposem i ells mateixos s'ho maneguen. Perquè més és el futur, ho parlàvem abans de començar l'entrevista, totes aquestes codis de programació és el que fan servir, lògicament des d'HP, no és el llenguatge propi de la vostra professió, a totes les aplicacions mòbils, quasi tot ja està en programació, moltíssimes coses del nostre dia a dia, oi que sí? Que és el futur. De fet, des que tu t'aixeques fins que te'n vas a dormir, estàs exposat a tota una sèrie d'objectes de la teva vida quotidiana que necessiten d'aquest codi, no? Des del teu ordinador, el teu telèfon, a la pantalla del televisor, el teu cotxe també porta codi, és un ordinador, la teva impressora porta codi, és a dir, el codi està en el nostre dia a dia i el futur passa perquè tots els joves sàpiguen programar. Llavors, sigui quina sigui la teva professió, el futur passa per tenir coneixement bàsic de codi, com abans es tenia d'anglès, per exemple. Que és un llenguatge. És un llenguatge, al final és un llenguatge. Hi ha diversos llenguatges, però al final estem parlant d'aprendre una nova llengua, que és la llengua de codificació. A més, hi ha molts llocs que ja ensenyen als ben petits, no? Aquestes extraescolars en programació. Vull dir que sí que hi ha una aposta per això, per aquest ensenyament. Hi ha una aposta, el que passa que nosaltres no ens hem adonat, no? Que entre les escoles hi ha molta diferència, és a dir, els col·les que venen a competir al Code Wars, ja no et parlo de públics i privats, perquè això tenim molta mescla, tenim bona mescla de col·les públics i privats, i aquest any, per exemple, ha guanyat un col·le públic. Però hi ha molta diferència entre els professors que s'impliquen perquè creuen en la causa i en el seu temps lliure es dediquen a ensenyar-los i aquelles escoles que no ho promouen tant. Llavors, el no estar dintre del currículum escolar
sempre depenem d'aquell professor, no?, que s'implica més que els altres perquè realment li agrada i creu en la causa. Llavors, bueno, està així de moment el tema. A més, s'ha de dir que també aquestes professions són de les millor pagades avui en dia, i a més, coincidint aquesta programació, aquesta competició amb el Dia de la Dona, vosaltres sobretot heu volgut, no, ajudar heu fet una especial atenció a tot aquest col·lectiu femení, nenes, sobretot, que sembla que no s'impliquen tant en el tema de la programació, però bueno, podem donar-li la volta, no, Carlota? Sí, i tant. De fet, nosaltres ja ho veiem avui dia, hi ha una falta de talent femení en tot el que són les vocacions científiques i tècniques del món de la tecnologia. Llavors, des del CodeWars, el que volem fer és donem sempre prioritat a tots aquests equips que almenys ens portin una nena. És a dir, volem que siguin sobretot equips mixtes, perquè al final en la varietat és on guanyem la força, no? I és el que volem promocionar. Quantes enginyeres té actualment el centre d'HP aquí a Sant Cugat? El centre d'HP compta amb un 23% d'enginyeres, aproximadament. Estem lluny de la xifra igualitària que volem assolir, però estem molt millor que en altres llocs. Perquè, clar, Carlota, ara amb el Dia de la Dona s'ha parlat molt d'aquest tema. Per què costa tant? Vull dir, entenem que no és una qüestió biològica, no? De que als homes se'ls dona millor que a les dones. Ajuda molt. HP teniu enginyeres que són boníssimes. I ho veiem, hi ha moltíssimes, però per què encara a les dones ens costa tant accedir en aquestes carreres més tècniques? Jo crec que aquí hi ha diverses problemàtiques, no? I de tot això en parlem molt, a HP, pel problema que tenim de treure talent femení, perquè no es troba, el busques i sembla que no surt, no? Llavors, primerament hi ha tota una falta de referents en el món tecnològic, de dones, que no, és una professió que no té visibilitat o no se li dona la visibilitat que hauria de tenir. Llavors, ja a l'hora d'accedir a la universitat, moltes noies no se senten representades i no pensen que sigui una professió per elles, no? També jo crec que de cara a les nenes que vulguin fer vocacions tecnològiques, hi ha una falta de comprensió de lo que és i no és un enginyer. Com que té poca visibilitat, tu automàticament al posar la paraula enginyeria davant d'una carrera, ja el pensament és que això és superdifícil, és superpoc atractiu per mi i no me va. No? Llavors hi ha una falta de comprensió de què és realment el que es fa en aquesta feina. No? I aquí és on nosaltres volem canviar-ho, no? Des de l'empresa ho volem canviar, perquè la concepció que es té ara mateix és molt errònia. No és ni tan difícil i totes les noies que vulguin ser enginyeres ho poden fer. I la visió que hem de donar és que l'enginyeria canviarà el món, és com es construeix el món del futur i tu també pots formar part d'aquesta revolució, no? I és el missatge que els hi volem donar. I necessitem dones, dones enginyeres, per suposat, en aquest futur, només faltaria. Sí. Quina ha estat la participació femenina en aquest any? Un 18%. Vam començar fa 4 anys amb un 15% de nenes i ara estem molt contents perquè cada any va increixent, no? Llavors aquest any, com a curiositat, els dos equips que han guanyat, els dos equips tenen una nena en ells. Llavors això ens fa contents de veure que cada cop hi ha més nenes que s'impliquen i venen, i a més que guanyen, o sigui que és que s'ho han de creure que ho poden fer perquè ho poden fer perfectament. I s'ho passen bé. I estem veient aquesta fotografia, és també moltíssimes nenes que estan participant, eh? S'ho passen superbé. La foto d'equip, no? Sí, exacte. Això és un resum de tota la gent que vam tenir aquell dia, amb professors, voluntaris de HP, perquè aquest equip de l'HP CodeWars que tenim és un equip totalment voluntari, amb el qual és la implicació dels empleats amb hores seves de feina que es passen el dia corrent per fer els problemes, ho fem tot de zero i ho preparem cada any amb molta il·lusió. També, clar, parlem de les noies, les carreres més tècniques, desperta poc interès, no? Però en general també passen en els nois, eh? Vull dir, sempre s'ha sabut, per exemple, que hi ha països on hi ha moltíssims programadors. Aquí què passa també amb aquestes carreres més tècniques? Jo crec que és una mica el que comentàvem abans, no? Automàticament quan poses enginyeria sona a algú més difícil, no? Llavors, bueno, hi ha tota una sèrie d'accions que hem d'emprendre des de l'empresa per fomentar que això no és difícil i que això és una cosa que et permetrà a tu, et donarà les eines per construir el món del futur. És a dir, tots les vocacions del futur, tot el que estem construint passa per enginyers, passa per construir noves infraestructures, passa per construir nous entorns digitals, i tot això ho farà la gent, òbviament, que tingui les habilitats i tingui el coneixement. Llavors, si no s'ho venem d'aquesta manera,
no ho faran, mai tindran l'interès per fer aquestes vocacions, no? Llavors, més que vendre exactament la tecnicitat, s'ha de vendre el resultat, és a dir, on podràs arribar si estudies això. A més que són carreres, vull dir que no són, són complicades, eh? No diem que sí, no has de treballar-ho. No, no els hi traiem mèrit a ningú, són exacte. Has de treballar-ho i tot, però vull dir que al cap i a fi es poden treure i sense... Bé, tenim moltíssims exemples, exacte, eh? Sí, d'enginyers i enginyeres. Tenim moltíssims enginyers i enginyeres i al final són el nostre futur, o sigui que... A més, l'equip guanyador viatjarà als Estats Units. L'equip guanyador viatjarà als Estats Units. Això és una cosa que vam voler fer des del principi, li vam voler donar aquest al·licient a la competició. També és una manera de globalitzar-ho, no? I d'ensenyar-los als nens la manera en la que treballem. Nosaltres treballem en un entorn, encara que estiguem a HP Sant Cugat, molt global, no? I és la manera que ells vegin la globalitat del món que es trobaran un cop vinguin a l'entorn laboral. Llavors, des del primer any vam voler enviar-los a Houston i cada participant, bueno, cada equip guanyador és el que anirà a la competició de l'any següent a HP Houston. Em deies que havia guanyat un equip d'una escola pública. Quin ha estat l'afortunat equip guanyador? Sí. Han guanyat de l'escola Jaume Vicenç Vives, de Girona. Molt bé, doncs felicitats des d'aquí. No sé si ens podran veure, però aprofitem per felicitar-los. Sí, sí. Carlota, sé que fa molt poc que heu acabat la competició i potser ara em diràs, ostres Laura, deixa'm descansar una mica, però de cara a l'any que ve, quins seran els objectius que tindreu? De cara a l'any que ve és el 5è aniversari, així que volem fer alguna cosa bastant entretingut. No sabem encara el què, però l'objectiu passarà per atraure més nenes i atraure més escoles. Hi ha moltes que repeteixen i això ens agrada molt perquè vol dir que la competició realment els hi agrada i és una cosa que volen fer cada any, però també volem atraure escoles noves perquè el que vulguem és que s'obri una mica la veda i que la importància de la programació s'extendeix a la resta d'escoles, que potser encara no estan fent res en aquest tema. I sobretot això, nenes, animeu-vos a participar. Nenes, sobretot nenes. Aquest talent femení que també és molt, molt necessari en un futur, que com deia molt bé la Carlota, tot el tema programació és el futur, per tant necessitem dones també. Dones programadores, enginyeres, amb vocacions tècniques, que ho poden fer i són el futur. Doncs Carlota, moltíssimes gràcies, coordinadora, com dèiem, de comunicació d'HP aquí a Sant Cugat. Moltíssimes gràcies per venir a explicar-nos aquesta competició que ens desperta sempre molt, molt interès, no? Que potser la gent ben bé quan parlem de programació no sap què és, però mira, per això hem portat avui a la Carlota perquè ens expliqui ben bé en què consisteix. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies.